día y buenos días. Benvinguts y bienvenidos a la segunda edición de Urban Expert Meeting. Mi nombre es James Basha y me hace muchísima ilusión estar aquí con vosotros y compartir con este espacio. Pues mira, ahora tenemos un invitado especial. Este invitado se llama Nacho Alamillo. Nacho es un experto en firma electrónica, identidad y seguridad jurídica. Y Nacho es General Manager de Astrea, la Infopista Jurídica. Bueno, Nacho vendrá hoy para hablarnos sobre las ciudades como paradigma de cambios históricos. Nacho, ¿estás por allí? Bienvenido. Hola, bienvenido, sí. Creo que ya estoy visible. Bueno, en primer lloc, Bueno, ¿qué moltes tal? ¿Cómo gràcies per la... estás? Pues bien, aquí me pillas en el Pallars de Lleida, un lugar maravilloso. Hombre, no está mal, ¿no? Bueno, Nacho, te No está nada mal. dejo que tenemos muchas ganas de escucharte y aprender de ti, ¿vale? De Vámonos. acuerdo, muchas gràcies. Molt bé, doncs anem a iniciar aquesta petita xerrada. En primer lloc, doncs, és obligat l'agraïment a l'organització, al Xavi per la invitació. Jo no sóc un expert realment de domini del món dels Smart Cities, sí que és una qüestió que he hagut de treballar des de diverses òptiques i, per tant, sí que podré fer alguna contribució durant aquesta mitja hora que tenim per obrir aquesta jornada, doncs, i introduint les interessantíssimes taules rodones que vindran posteriorment. Per tant, alguna qüestió puc comentar al voltant dels reptes i els desafiaments que ens estem trobant des del món de la Smart City. El primer que volia dir és que, com va dir el professor Manuel Castells ja fa força anys, de fet fa molts anys ja, quan amb la seva magna obra sobre la societat xarxa, que realment va permetre encunyar el terme de societat de la informació, doncs el mestre deia que la societat de la informació havia nascut d'una combinació de tres factors molt importants. Un era la digitalització de les xarxes, i per tant és una cosa que, tot i que en el moment que ell ho explicava no era tan potent com el que disposem ara, que realment tenim una potència extraordinària des de la perspectiva de les xarxes ultraràpides, però era un factor important perquè permetia la connexió entre múltiples actors, i això veurem que continua sent important avui en dia. En segon lloc, parlava de la digital i sobretot de la possibilitat que el capital es mogués a supervelocitat per tot el planeta, el que realment obria un model societari diferent des de la perspectiva de l'ordenació dels mitjans del treball. I finalment, i és l'aspecte que menys s'ha comentat de la seva obra, d'un factor purament urbanístic. D'alguna manera, el desenvolupament de la societat de la informació va néixer a les grans urbs que van saber captar talent, gestionar talent i fer que aquest talent fos generador d'unes tecnologies i d'uns coneixements que realment acabarien generant un paradigma postindustrial absolutament nou. I d'alguna manera el que estem observant avui en dia és que ve a ocórrer el mateix quan parlem de ciutats intel·ligents. Per què? Doncs perquè la potència que té la URBS des de la perspectiva de la construcció dels països continua sent molt important. De fet, la ciutat, tradicionalment, al llarg de la història, ha estat un dels motors del canvi social, dels motors de modernització. De fet, la part de la sortida de la societat feudal i ve precisament per la incorporació de grans col·lectius des de la societat primitiva, preindustrial, cap a les ciutats, ja a l'edat mitjana, i posteriorment cap al món fabril. I, d'alguna manera, les ciutats sempre, tradicionalment, han liderat el canvi i, per tant, ha esvingut una punta de fletxa tecnològica també de la construcció dels nous models socials. I això no és una cosa que hagi desaparegut, tot i que s'observa molt en el trànsit de l'edat antiga a l'edat moderna i que es torna a observar molt en el trànsit cap a la societat industrial, es veu perfectament en el trànsit de la societat postindustrial a la societat de la informació. I des d'aquest punt de vista no és sorprenent que d'alguna manera les ciutats, sobretot les grans urbs mundials, que no deixen de ser petites societats autocontingudes, s'estiguin movent ràpidament cap a models de governança que permetin realment aportar oportunitats als ciutadans, però també resoldre els immensos problemes que realment comporta la gestió de les ciutats, en particular a mida que es van fent grans i que tenen una gran quantitat de reptes i desafiaments que resoldre. Jo no parlaré d'una definició formal de ciutat intel·ligent, però sí que caracteritzaré al llarg d'aquesta breu xerrada alguns dels elements que hem vist quan han anat apareixent projectes de ciutat intel·ligent que ens hem trobat.
De fet, un element molt interessant que ja fa anys que es treballa i que de fet a Catalunya ha tingut una projecció particularment interessant, fins i tot cap a l'estranger, gràcies al talent que hem generat des de Catalunya i que hem exportat, és precisament la noció d'un sistema operatiu de ciutat. Aquí es veu una mica el primer component que irromp en aquesta noció de ciutat intel·ligent, que és que necessitem un sistema operatiu que realment gestioni tots els elements de la ciutat, igual que tenim un sistema operatiu que gestiona tots els elements d'un ordinador. Això pot semblar una mica estrany, però té una gran lògica. Per què? Perquè la ciutat és un gran organisme ple d'agents, ple d'actors que interactuen entre ells. Alguns actors són molt actius. Els ciutadans, per exemple, som actors molt actius. Però després hi ha altres actors dintre les nostres infraestructures que són passius, però que ens poden aportar molta informació. I tota aquesta informació l'hem de gestionar per ser capaços de depurar-la i produir polítiques públiques, per exemple, que permetin millorar la qualitat de la vida dels ciutadans i permetin establir una governança de la ciutat basada en paràmetres més objectius i paràmetres més justos. I per això necessitem informació. Per tant, un dels elements que serà molt important en el món de la transformació digital de la ciutat, igual que està ocorrent, efectivament, com bé s'ha dit anteriorment, en el món de la indústria, és la necessitat d'obtenir la màxima quantitat d'informació amb la màxima qualitat possible en el menor temps possible i ser capaços de processar aquesta informació. Això, des de la perspectiva industrial, és clarament un avantatge competitiu i durant molts anys hem anat treballant en com la tecnologia podia habilitar, per exemple, millor el que produïm, el que lliurem, tot el món de la producció i de la logística. D'alguna manera, la ciutat fa una cosa semblant. El que passa és que, normalment, el que hem de mirar són reptes com, per exemple, com controlem la mobilitat, com facilitem la mobilitat i per tant, com podem fer millors polítiques públiques. El que passa és que, a diferència de la indústria, la ciutat intel·ligent no deixa de ser quelcom públic. Per què? Perquè està formada per ciutadans que s'autogovernen mitjançant l'autonomia municipal. I això vol dir que no és només una empresa, no és només una organització que gestiona i que té uns objectius de la màxima eficiència possible i la màxima eficàcia possible, en aquest cas en la gestió de la cosa pública, sinó que també és una administració. I per ser un poder públic tenim altres elements que fan interessant el que ocorre en una ciutat intel·ligent. En particular, tenim la normativa de reutilització de la informació del sector públic. I em direu, i això què té a veure amb la ciutat intel·ligent? Ho veurem immediatament. En la mesura en què ja he avançat que la ciutat intel·ligent és una gran màquina, és un gran sistema operatiu que gestiona milions de dades per fer polítiques públiques, també és una màquina que realment col·lecta i gestiona informació que és titularitat pública. I això vol dir que no només hem de fer servir aquesta informació des de la perspectiva de la ciutat com a poder públic, municipal en aquest cas, per a la gestió i per a la realització de polítiques públiques i per a una bona governança i per a millorar la vida dels ciutadans, sinó també perquè puguin fer negoci. Què vull dir amb això? Vull dir que, com sabeu perfectament, els que coneixeu la llei de reutilització de la informació del sector públic, tota aquesta informació hauria d'estar a disposició de la ciutadania per a aquells usos que estimin oportuns. Per una banda, des de la perspectiva de la reutilització de la informació pública, s'espera d'una ciutat intel·ligent, del govern municipal que governa aquesta ciutat, s'espera que posi aquesta informació a disposició de les empreses mitjançant sistemes de llicència perquè puguin explotar la informació, mitjançant nous serveis digitals i innovadors. Per exemple, hi ha casos on a nosaltres ens pot interessar quin és el millor moment per anar a fer un encàrrec i, per tant, volem que hi hagi algun tipus d'aplicació que ens pugui fer una predicció i que ens pugui dir, escolteu, en aquest moment hi ha més o menys gent, cosa que, per cert, fa Google, no se sap ben bé amb quin títol jurídic. Per tant, jo espero d'una ciutat intel·ligent que aquesta informació no quedi només, no romangui només dintre de l'àmbit de la gestió com un actiu patrimonial de l'administració molt important que és, sinó que també estigui a disposició perquè la gent pugui fer negocis innovadors explotant la informació. I no només això, també espero, per la condició de poder públic del gestor de la ciutat intel·ligent, que jo pugui exercir el meu dret de fiscalització del poder com a ciutadà que soc. I, per tant, jo esperaria que les decisions que prengui l'administració pública, gestora d'aquesta ciutat intel·ligent, estiguin sustentades en dades i que jo pugui comprovar si realment les decisions que es prenen són adequades a l'ordenament jurídic, però també adequades a l'interès públic. I aquí ve un element molt important d'afavorir la cocreació de serveis públics i afavorir el control del poder per part de la ciutadania. Per part de la ciutat intel·ligent,
té múltiples dimensions de valor cap a la ciutadania que no són només la visió interna de gestió, que evidentment ningú no discutirà mai, sinó també la fiscalització del poder mitjançant la transparència i també la reutilització d'aquesta informació a l'hora de generar negoci a la ciutadania. Cosa que en el món en què ens movem és molt important perquè l'activitat administrativa no pot cobrir el 100% de necessitats i, per tant, la ciutat intel·ligent ens dona una oportunitat perquè empresaris privats puguin dissenyar processos addicionals als que ofereix els propis serveis públics de titularitat municipal que aportin valor als ciutadans i es puguin remunerar mitjançant un model de negoci il·lícit. Clar, tot això, que és la gran oportunitat de transformació que ens dona aquesta ciutat intel·ligent, es basa, com ja he anat insinuant, en les dades. I, per tant, un dels elements fonamentals de discussió quan parlem de ciutats intel·ligents és, evidentment, la necessitat de disposar de sensors, la necessitat de crear sensors i muntar-los, instal·lar-los, i, per tant, de dotar-nos d'una infraestructura de sensorització que ens permeti obtenir dades. Sensors, avui en dia hi ha molts tipus. Vull dir, l'administració municipal té punts d'accés, per exemple, que escolten els mòbils, no? Podem dir que poden escoltar els mòbils per saber per on ens movem, cosa que és legal, feta bé, evidentment, i que es pot fer dintre de l'exercici de competències públiques. Per exemple, en l'àmbit de la mobilitat. Si jo vull saber on he de fer aparcar els autobusos que van a ser monument, doncs em pot interessar mesurar quin és el grau de moviment de la gent per veure on hi ha més gent i per on és més eficient que es moguin. I a partir d'aquí prendre una decisió pública, una decisió administrativa. Per tant, aquí tenim un exemple molt bo. Però també podem fer servir càmeres, també podem fer servir les pròpies xarxes socials per entendre, per exemple, aquests altres sensors que som els humans, que és el que ens estan dient, i per tant, per obtenir tot aquest volum informatiu que ens permetrà processar, mitjançant el processament d'aquestes dades, establir nous paradigmes d'actuació, establir noves polítiques públiques, en definitiva, prendre decisions. Per tant, aquí ja tenim dos dels grans debats importants. El primer debat, el dels sensors de tipus passiu, la infraestructura tecnològica que sustenta l'Smart City, del qual després veurem que hi ha ramificacions. I el segon gran tipus de sensor, si em permeteu l'expressió, que som nosaltres mateixos, gràcies a que estem molt actius digitalment i gràcies a que tenim una infraestructura de telecomunicacions portables, que al final és la que ens dona accés a la nostra vida digital i que portem sempre a sobre, que és, evidentment, el telèfon mòbil. Per tant, entre un tipus de sensor i un altre tipus de sensor és més que factible fer una ciutat intel·ligent que tingui una infraestructura global, obtenir prou volum de dades com per plantejar-se fer polítiques públiques que abans no hauríem pogut ni somiar. Per què? Simplement perquè havíem d'operar amb altres criteris, perquè no gaudíem de les dades. No teníem la informació. Podíem fer una enquesta, podíem demanar al ciutadà què és el que li agradava, podíem parlar amb la indústria, podíem fer avaluació, i de fet s'han fet excel·lents treballs en aquest sentit, però és veritat que res no és comparable a tenir la informació. Clar, aquí comencen els reptes. Parlem de desafiaments, perquè fins ara tot sona molt bé. Nosaltres tenim moltes dades i amb aquestes dades podrem fer moltes coses. Per tant, la ciutat intel·ligent és una màquina de processar dades. Perfecte. I tenim dades que seran de sensors passius i parlant d'objectes, que amb això el IoT clarament ha representat una transformació brutal, juntament amb les xarxes de nova generació. I, per una altra banda, tindrem els humans amb els que ens relacionem directe o indirectament o els quals observem per les xarxes de forma molt més respectuosa per saber què podem fer per ells. Això ho tenim. Clar, aquí comencen els temes. Per exemple, de qui és titularitat el sensor? Això és important. Quan dissenyem una estratègia de ciutat intel·ligent, des del poder públic hauríem de tractar d'entendre molt bé quins sensors hauran de ser de la nostra titularitat i quins sensors seran de titularitat d'altres actors. Això és una cosa que es veu, per exemple, quan un fa un contracte concessional. Si jo, per exemple, vull establir un servei de bici a la ciutat i aquest servei va per via concessional, és molt possible que hagi de parlar sobre la titularitat de les dades amb el proveïdor escollit. Per què? Perquè normalment el proveïdor considerarà legítimament que les dades que genera per a l'explotació del seu negoci és un actiu més del seu negoci. I, per tant, ens podem trobar que si no som previsors i fem servir, tenim dependència en la nostra ciutat intel·ligent de sensors i d'informacions que es generen en negocis basats en modalitats de gestió indirecta,
I en particular, quan parlem de contractació de servei públic o parlem de concessió de servei públic, si nosaltres no fem una previsió adequada de quines dades necessitarem, quals necessitarem i ens reservem el dret a adquirir aquesta titularitat, si no ho fem, com dic, ens trobem el problema de que no podrem possiblement reutilitzar aquesta informació. Per tant, un dels elements de discussió en el disseny d'una bona ciutat intel·ligent és el de la titularitat de la informació. I això vincula directament amb la titularitat del censor. Infraestructura municipal, cap problema, les dades són del municipi, evidentment, per tant, de la ciutadania. Un tercer, hem de veure com ho podem gestionar adequadament. Aquest és un tema important, però no és l'únic tema. Perquè, clar, estem dient que la ciutat intel·ligent és una màquina processadora de dades. I això ens ha de fer pensar en un petit problema potencial. Estem segurs de que les dades són bones? Estem segurs de que les dades es capturen adequadament i que ens arriben correctament? Perquè si no estem segurs, segurament les decisions que nosaltres prendrem amb aquest sistema de ciutat intel·ligent no seran bones. Per tant, no només tenim una qüestió d'infraestructura tecnològica, amb tota la complexitat jurídica que hi ha al voltant, també tenim una discussió sobre ciberseguretat. I en particular sobre la ciberseguretat de les infraestructures de sensors, tant quan són de la titularitat municipal com quan són de titularitat privada, però estan en règim de prestació de servei públic. Per què? Perquè el que no ens podem permetre és el luxe de que ens enviïn atacs de pol·lució de captura de dades. És a dir, que algú pugui alterar maliciosament les dades que es capturen i les dades que s'envien, bàsicament per corrompre la integritat dels càlculs que fem. Això és una qüestió que ens hem trobat, per exemple, en l'àmbit de les smart grids, de les xarxes intel·ligents elèctriques, on s'han plantejat moltes discussions sobre la possibilitat que tenim nosaltres de confiar en les lectures dels comptadors elèctrics si aquests no tenen unes mesures de ciberseguretat importants. I, de fet, aquí tornem a parlar, evidentment, de la legislació. L'administració pública té unes obligacions de ciberseguretat que ha d'implementar quan és titular de la infraestructura, que venen derivades de l'Esquema Nacional de Seguretat, un Reial Decret avui en dia vigent a l'empara de la Llei 40/2015, que evidentment aplicaria a l'activitat de gestió de la ciutat intel·ligent, però també hi ha altres obligacions que poden venir per la legislació de les infraestructures anomenades crítiques. En la mesura, efectivament, en què algunes de les funcions públiques sustentades per la Smart City entrin dintre de l'àmbit de la qualificació d'infraestructura pública pels problemes que generaria una caiguda del servei, aleshores, a més, haurem d'aplicar i fer aplicar als contractistes i als concessionaris de servei públic que sustenten la titularitat, sustenten aquestes infraestructures de sensors que també fem servir, haurem d'implementar i complir les corresponents mesures de ciberseguretat. I aquest és un tema que no és tan evident com pugui semblar. És un tema que requereix veure tota la cadena de proveïdors que ens trobem dintre d'una ciutat intel·ligent i anar, a partir dels nostres requeriments de seguretat, anar traslladant els corresponents a cada proveïdor. Per tant, insisteixo una vegada més en que no ens podem oblidar de la discussió de la ciberseguretat. I tampoc no ens podem oblidar, quan anem al ciutadà com a censor, de la discussió sobre protecció de dades, evidentment. De fet, hem treballat molt a Catalunya en particular, dintre del Centre d'Excel·lència de Big Data, que actualment està dintre de l'Eurecat. Hem parlat molt de temps, i que ara ha quedat absorbit per l'estratègia d'intel·ligència artificial, hem parlat molt de temps i fins i tot hem publicat algun treball sobre com podem col·lectar i processar dades que podrien ser dades de caràcter personal, perquè podrien ser connectades amb persones físiques, de tal manera que no tinguem problemes de compliment regulatori. I això és molt important perquè la normativa de protecció de dades realment és la principal barrera de defensa que tenim els ciutadans davant de qualsevol tipus d'abús basat en la tecnologia. I, malauradament, molt del debat que nosaltres tenim amb els nostres companys dels Estats Units, per exemple, respecte al núvol i respecte actualment també amb les cadenes de blocs i respecte a com podem fer processos globals, és que les filosofies polítiques que hi ha al darrere dels Estats Units respecte a la protecció de dades i que tenim a la Unió Europea no s'assemblen massa. Nosaltres, de fet, parlem de protecció de dades, ells parlen més de privacitat. Per nosaltres, la protecció de dades implica que has de tenir un control sobre l'ús que es fa de qualsevol informació on tu siguis reidentificable.
En canvi, als Estats Units, una vegada que tu divulgues una dada pública o que la lliures a un tercer, perds aquest control. No ens assemblen massa, veritablement. I nosaltres, quan fem una implantació d'una Smart City o pensem en com hem de dissenyar una Smart City, hem de considerar de forma molt delicada quines dades capturarem que puguin ser dades de caràcter personal. I haurem d'implementar mesures per agregar les dades o dissociar les dades de tal manera que les puguem explotar en benefici de la ciutadania sense introduir un nou risc per a la ciutadania. I aquí tenim un contrapès. Necessitem aplicar això dels checks and balances, tenir un model equilibrat en el qual no capturem informació excessiva perquè aleshores podríem estar generant un risc, però capturem informació suficient com per poder aportar un sort i a la indústria. Per tant, aquí tenim un element també molt important. Jo us faria palès que podeu accedir a aquest document. El treball que vam fer al Big Data COE era un treball sobre com compartir, quines havien de ser les millors pràctiques per compartir informació que podia ser de caràcter personal en espais de Big Data o fins i tot de Small Data, que encara podria ser més interessant. En aquella guia nosaltres parlàvem de tècniques matemàtiques, per exemple, de dissociació d'informació o parlàvem de tècniques estadístiques d'agregació d'informació de tal manera que podies tenir una mena d'umbral per saber que havies agregat prou informació com per no entrar en un espai de risc i que qualsevol que tingués accés a la informació pogués acabar reidentificant amb una persona en concret, la qual cosa ens faria mal. Aleshores, fixeu-vos que això és una matriu de desafiaments. Tenim la matriu de la titularitat de la infraestructura i aquí tenim la matriu de modalitats normatives de ciberseguretat i tenim a la nostra matriu també una dimensió de tècniques per dissociar dades de caràcter personal. Aleshores, això, clar, ens dona una mena de poliedre que hem de considerar, de dimensions que hem de considerar a l'hora de fer un bon disseny. No escolteu a ningú que us digui que la protecció de dades impedeix fer processaments de dades a les Smart Cities. No és veritat. El que sí que és veritat és que no ho podem fer de qualsevol manera, no ho podem fer sense una base jurídica apropiada i en el cas de la Smart City clarament ens estem movent en l'àmbit de l'exercici de potestats administratives i de la prestació de serveis públics, per tant, estem perfectament bé, però podem trobar altres serveis públics o altres instruments que ens interessi col·lectar dades o ens interessi parlar amb els ciutadans que no estiguin connectats amb cap competència municipal. En aquest cas, haurem de trobar una base legal per fer tractaments de dades. Possiblement acabarem anant o amb una llei especial que pugui existir o simplement el consentiment. Tot això forma part del disseny del que hem de considerar. Titularitat de la infraestructura i, per tant, modalitats de gestió, amb tota la part jurídica de col·lecció, d'assegurar-nos que tindrem la propietat intel·lectual de les dades per poder-la explotar aquestes dades, incorporar-les al patrimoni municipal i fer-les open data quan ens interessi, sobretot a l'empara del mandat legal de la reutilització. En segon lloc, tota la qüestió de la ciberseguretat en funció del tipus d'infraestructura. I en tercer lloc, tota la qüestió de protecció de dades. Des de la dissociació de la informació o de l'agregació d'informació fins a un umbral en el qual no hi ha reidentificació possible, i ja sé que hi ha experts que opinen que això és difícil perquè si tens suficient informació sempre podràs reidentificar, però com a mínim que arribem a un grau en el qual puguem fer la nostra funció pública sense agredir ningú, però també des de la perspectiva del compliment íntegre de la normativa quan les dades sí que siguin plenament reutilitzables i siguin plenament reidentificables. Per què? Bé, perquè l'administració també té dades perfectament reidentificables de les persones perquè li presta serveis públics i són serveis públics de subscripció. Per tant, aquesta és una mica la gran problemàtica, el gran desafiament que haurem de cobrir per poder fer un disseny oportú de la Smart City, aquestes tres grans dimensions. Hi ha alguna cosa més? Sí. De fet, ara podem parlar més encara de dades. Clar, si estem dient que això és una mena de sistema operatiu de ciutat i que es nodreix i consumeix dades, hem de parlar també de semàntica i hem de parlar de normalització. Un dels elements que serà més importants en el futur, a nivell de poder operar realment una ciutat intel·ligent, és que hi hagi un grau suficient de normalització de la informació, en particular de les estructures de dades, tant a nivell sintàctic com a nivell semàntic. Per què? Perquè al final una ciutat intel·ligent és un ecosistema molt complex on hi ha molts actors intercanviant informació. I per intercanviar informació útil necessites, en cert grau, normalitzar la informació. Seria, per exemple, molt inconvenient
que cada prestador d'un servei públic, fos titularitat pública o fos una titularitat privada en règim concessional, tingués els seus models de dades per intercanviar la informació. Per què? Perquè ens generaria una problemàtica d'interoperabilitat i una problemàtica de processament. És més, segons com s'hagi definit un model de dades en particular, ens podríem trobar que no ens doni el rendiment informàtic que nosaltres volem o que no sigui tan complet com caldria. O, fins i tot, i això és una qüestió més preocupant, si no ho fem bé, doncs que no permeti fer càlculs perquè estigui mal dissenyat. Per tant, igual que en el món de l'administració electrònica hem hagut de parlar dels actius semàntics, quan parlàvem dels documents administratius, de les dades que volem intercanviar perquè el ciutadà no hagi d'aportar informació a l'administració, també en el món de la Smart City hem de parlar de la normalització de les dades. Segurament serà molt important que puguem fer servir sempre models reutilitzables, definir aquests models i publicar-los amb la normativa vigent, en aquest cas és l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat, que estableix una obligació sobre els poders públics d'establir, publicar els models informàtics, sintàctics i semàntics de les dades i muntar la reutilització i l'intercanvi de dades sobre aquests paràmetres i, per tant, ja que tenim aquest manament legal, segurament haurem d'estendre'l als nostres operadors. Per tant, no és només una qüestió de titularitat de sensors, és també una qüestió de modelització de dades. I aquí obrim un món que és particularment complex, perquè necessitem realment una visió més clara sobre què volem compartir, per a què ho volem compartir i amb quines tècniques ho processarem. I segurament quan dissenyem els grans instruments de dret administratiu que hauran de permetre l'adopció i el desplegament de la ciutat intel·ligent, i estic pensant també, per exemple, l'oportunitat que els fons de reconstrucció de la Unió Europea pot suposar aquí, haurem de dissenyar molt bé aquesta qüestió. Si no, podem acabar tenint una infraestructura que ens envia un munt de dades que no som capaços de processar amb el nivell de rendiment adequat. Evidentment, algun processament farem, però poder no és el que necessitem fer. I clar, una vegada que entres en el món d'establir models de dades, doncs hauries de començar a catalogar quins models de dades tens disponibles. Per exemple, és més que possible que ens interessi molt efectes de determinats serveis públics que volem gestionar mitjançant aquesta tècnica de la Smart City, és més que possible que ens interessi adoptar massivament i amb major grau que actualment els models, per exemple, BIM. Una de les coses que poden ser interessants és que al final hi hagi molts aplicatius que puguin ser capaços d'aportar informació georreferenciada contra edificis modelats seguint BIM. De tal manera que, per exemple, puguem implementar actuacions directes de la ciutadania o de les empreses sobre aquests models. És molt interessant l'escenari de connectar, per exemple, xarxes de sensors que col·lecten informació amb el model que representa un element arquitectònic de la ciutat modelat amb BIM. Per què? Perquè aleshores ens obre la possibilitat d'establir procediments d'avaluació automatitzada. Escolti, m'estan dient que aquesta empresa que fa el manteniment ordinari d'aquest edifici m'està dient que hi ha certs problemes respecte a la façana. Per què no hem de poder capturar això automàticament? Hi ha a Espanya, per exemple, un projecte molt interessant d'intel·ligència artificial aplicada al seguiment de l'estat de conservació dels edificis, que precisament intenta creuar sistemes que fan servir tècniques de reconeixement geoespacial i de reconeixement plasmar en BIM possibles problemes que tenen aquestes infraestructures. Això forma part del món de la ciutat intel·ligent. I clar, hauríem d'aprofitar aquest tipus d'oportunitat. Però si això no es dissenya, possiblement no passarà. Per tant, una vegada més, el disseny és important. I un altre element important, per exemple, respecte a la compartició de les dades. Molt possiblement no ens podem... ¿Sí? Nacho, una pregunta. 5 minutos para empezar a cerrar, para que no... Lo tengo. ¿Sí? Estoy en tiempo, no te preocupes. Estava dient una mica, en els 3 minuts que em queden, volia només comentar la importància de dos elements addicionals. Primer, la importància de les infraestructures de compartició d'informació. Possiblement és una mala idea, des de molts punts de vista, de ciberseguretat, de protecció de dades, és una mala idea aspirar a tenir una gran base de dades on tothom escrigui les informacions. Al contrari, molt possiblement el que necessitem és que les informacions siguin col·lectades, que les dades estiguin gestionades pel responsable corresponent, que s'hagin aplicat uns paràmetres de control perquè les dades tinguin qualitat i que aquestes dades puguin ser intercanviades o puguin ser consumides o puguin ser explotades quan toqui. Això ens porta a la necessitat d'adoptar tècniques informàtiques que, sense centralitzar la informació, puguin fer càlcul distribuït. I, per tant, estic parlant, evidentment, de blockchain.
I em direu, blockchain està de moda i ho voleu fer servir per tot. En absolut. Un dels pocs usos interessants que, al meu parer, i ho estem discutint a ISO TC307, que és el Comitè Internacional d'ISO de Normalització de Blockchain, al que pertanyo, com a part de la delegació en aquest cas espanyola, estem discutint que un dels usos que realment és molt important és el de tenir traçabilitat de les dades, per poder confiar en dades que no ens donen o a les quals no accedim fins que les necessitem, o fins i tot que les explotem de forma directament distribuïda. Blockchain pot ser una forma molt interessant de poder, sense unificar la informació, consumir-la, fins al punt de que es parla de la internet del valor precisament com una infraestructura que utilitza blockchain per ancorar la seguretat de les dades i poder-les compartir o consumir quan correspongui. Primer element addicional. I segon element addicional, que crec que ens haurà, l'he anat introduint una mica, però i amb el qual acabaré, però que crec que també és molt important. Tindrem informacions de sensors, vindrà d'on vingui. Tindrem informació més o menys modelada, però moltes vegades serà informació en estat brut. I voldrem fer coses. Quina és la que, per tant, hauríem de treballar de forma molt important per sobre de tota aquesta infraestructura? Doncs, evidentment, la intel·ligència artificial. Necessitem entendre molt bé com podem explotar aquesta informació, quin tipus d'algoritme ens permet obtenir valor, extreure valor per a la ciutadania d'aquesta informació, alimentant polítiques públiques, facilitant la reutilització de la informació, facilitant l'exercici d'aquesta potestat de fiscalització de poder per part del ciutadà. Tot això no és evident, específicament perquè el nostre coneixement de com els algoritmes d'intel·ligència artificial, particularment predictiva, funcionen, no és particularment bo encara. I això genera el darrer tema que vull comentar i amb això tanco, perquè em queden aproximadament 30 segons. El problema que pot ocórrer en el món de la ciutat intel·ligent és que al final, si comencem a prendre decisions administratives en base a aquestes informacions, podem cometre errors i, per tant, podem prendre decisions errònies. En qualsevol cas, una decisió administrativa ha d'estar fonamentada, ha de poder ser explicada i ha de poder ser recorreguda. I, per tant, aquí tenim el repte que, al meu parer, és el més important a data d'avui, que és tota aquesta infraestructura ens entregarà una quantitat immensa de dades que podrem fer servir per a la nostra activitat administrativa automàticament. Però hem de ser capaços de fer-ho bé, hem de ser capaços d'explicar-ho, hem de ser capaços de permetre mantenir les garanties del procediment, les garanties del ciutadà, que al final és el darrer beneficiari de tot això, per evitar anar cap a el que Lluís Montfort va anomenar molt certerament la màquina totalitària. I això és tot per part meva. Moltes gràcies un altre cop per haver comptat amb mi i fins aviat. Nacho, pues muchísimas gracias y gracias por compartir tus conocimientos y aquí es un honor tenerte aquí. La verdad es que muchísimas gracias. Y ahora vamos a... y que tengas un buen día allí en la montaña. Igualmente.